Que et ve de gust una vedella amb salseta? Doncs fes fricandó. Compres vedella per fricandó, li poses sal, l'enfarines i la fregeixes en una paella amb oli. Quan faig fricandó em faig una bona quantitat perquè es pot guardar perfectament al congelador. Aquesta vegada n'he fet 1,2 kg. Quan ja hagis acabat de fregir tota la carn, a l'olla on faràs el fricandó hi poses oli i la ceba, un polset de sal i la sofregim. Quan ja vegis que comença a agafar color, li afegeixes la pastanaga. Jo he posat la ceba triturada, però també la pots fer tallada petita. Mentre es va sofregint, prepares la picada. En un morter hi poses 3 grans d'all i les ametlles fregides, unes llesques de pa fregit i julivert. Ara torna a l'olla, remenes una mica i afegeixes el tomàquet. Quan el tomàquet està ben fregit, afegeixes la vedella. Ara hi poses un gotet de vi blanc o vi ranci. Ho remenes tot bé i deixes que s'evapori l'alcohol. Ara hi afegeixes caldo. Pot ser de verdura, de llegums, caldo de pollastre, el que tinguis, i si no en tens, hi poses aigua. Jo he fet servir un caldo d'unes mongetes seques que vaig cuinar ahir. Ara hi poses la picada i remenes. Quan cuines per calor retinguda utilitzant una CCM, tots els ingredients han d'estar posats des de l'inici, així que també hi posarem els bolets. Ara ho deixes bullint durant 20 minuts a foc lent. Hauràs d'anar vigilant que no s'enganxi. Passat aquest temps, taparem l'olla i la introduïm dins la CCM. Ara només caldrà deixar-ho 5 hores. La resta de cocció es farà per calor retinguda sense consum energètic. Passat aquest temps, el fricandó ja estarà fet. Jo no conec manera més fàcil i més econòmica de fer plats de xup-xup que amb la CCM. Ja està fet i calent, a punt per servir a taula. No et poso la recepta perquè has de fer la teva. Jo només t'ensenyo com cuinar per calor retinguda. Mira que tendre, fes fricandó i m'ho expliques als comentaris.